I a partir d'ara ja es pot consultar en un sol web el catàleg de 102 comerços emblemàtics de les Illes. Ha estat presentat avui, ho veuen, al Centre Vit d'Inca, en presència dels comerciants, i és un document viu que diuen s'ampliarà. El web es pot desglossar per municipis o bé consultar-ho d'acord a l'ordre alfabètic dels comerços. Els establiments que s'hi han inclòs responen a un d'aquests tres criteris: comerços arrelats, comerços singulars o amb patrimoni. Cada comerç compta amb una fitxa on s'explica no tant la història, sinó què ha aportat aquell comerç a la història del municipi, com s'ha endinsat dins la xarxa emocional del municipi, quin valor afegit li dona, i, òbviament, tenim també totes les dades dels comerç corresponents, ja siguin xarxes socials, ubicació, mapes, etcètera, etcètera. Alguns dels comerços inclosos en aquest catàleg web són, per exemple, Can Garany a Manacor, que aguanta i s'ha diversificat des que nasqué l'any 28 del segle passat. Tots serem emblemàtics, és molt senzill. Il·lusió, ganes i entusiasme. Així els nostres pares van superar després de la guerra civil. Així que nosaltres superarem aquesta. Aquesta crisi és forta, tots hi estan d'acord, però se saben valedors de la història comercial del seu poble i del seu punt fort, el tracte directe, com ho fan a Cana Genera, a Ferreries, o a la singular merceria La Florida, a Inca. Un comerç petit, si no és a base d'anar-hi a comprar, no sobreviu. O sigui, això és el més important. Ens hem d'oblidar de les grans superfícies i de la compra per internet. Hem d'anar a que ens atenguin com a persones, que per això estem. També hi figuren Can Jordi, una espècie de botiga concert a Sant Josep de sa Talaia. Mentre que si el que volem són dolçaines, a Formentera hi podem trobar el forn Can Jeroni de Sant Francesc Xavier.